Treballar de manteniment a l'Institut Català de la Salut significa que n'hi ha que seguir una sèrie de protocols, tant de seguretat com de normativa de material a utilitzar perquè no sigui nociu pels professionals ni pels usuaris. A vegades també tenim que fer actuacions al cap de setmana per no interferir amb les consultes diàries de l'ambulatori. Nosaltres rebem les incidències i repartim els superàries. També fem tasques de preventius, com manteniment de clavegueram o manteniment d'edificis, per evitar futures averies. També fem tasques extraordinàries, per averies que es produeixin el cap de setmana o que siguin urgents. El Covid ens ha canviat una mica la manera de treballar. Des de l'àrea d'infraestructura van proposar una sèrie de normes en les quals els superaris estan dividits en grups de dos, després no poden juntar-se amb altre personal i també entrar a treballar solament a consultes netes. El tema de consultes brutes, si n'hi ha que fer alguna actuació, ho fem el cap de setmana o quan porta 24 hores neta. Amb la Covid, les noves actuacions que hem fet és muntatge de punts de triatge en tots els ambulatoris, també hem fet realització de suport al muntatge de carpes que s'han realitzat pel tema de PCRs i també hem donat suport a tots els equips, a tot el que en demanen.